Aquest és el Fiat Mouse Nano, la millor alternativa pel SmartNav 4. Un dispositiu dissenyat per permetre l'ús de l'ordinador a persones amb mobilitat reduïda de les espatlles cap avall. En el contingut de la caixa trobarem un nanotransmissor, dos suports, un per a ordinador o monitor i l'altre per a tauleta. Un joc d'adhesius reflectants, per facilitar el seguiment del cap, nas o boca, on et sigui més fàcil o et vagi millor. Un cable USB. I també dos ancoratges per a l'ordinador. Mountains tall, but you can climb. Take your chance, seize the time. Heart is beating like a drum. Together world starts today. Oh, rising sun, light up your way. Feel the shine, hear what it has to say. No more doubt, no more gray. A brighter world starts today. Mountains tall, but you can climb. Take your chance, seize the time. Heart is beating like a drum. Together we become one. Challenges you will face. Keep your balance, find your grace. In the mirror, see the change. Step by step, rearrange. Així podràs modificar alguns ajustos, com la velocitat del ratolí. Si necessiteu més ajuda per obtenir l'aparell o configurar-lo, a la descripció us deixo un enllaç a una web on us podran ajudar.